invece che decine risparmio 2 ore, un'ora fermo a Poghera. Bueno, Peña, com ja haureu vist, estic en Milán, he anat a veure així el col·lega Fausto, un saludo. I res, ara agarrarem un tren per anar a veure el partit de l'Inter de Milán, que juga contra el Verona, no? Contra el Verona. I res, gravaré un poquet, a veure si les coses que fem i tal, per que vegeu. Estic un poquet destrossat, perquè ahir vam eixir de festa. Bueno, ahir i quasi tots els dies, però bueno, aniré gravant i ja anireu veient coses, ¿vale? Au! Ara sonen les primeres campanades, no puc deixar-te ara que ens he mostrat les cartes, m'encís a revolcar-me a les teues entranyes. Ja si no em parirem, però així estic quasi vist, orgullós i agraït, perquè em volgueres acollir. No parirem, però així estic quasi vist en 4 cantons del món, al Califano y a Malsons. Hola chicos, miren, hoy va a jugar el Inter contra los Verona. Vamos a salir planteados 1-4-3-3. Vamos a ser fuertes, laterales fuertes, Dumfries y Perisic va a jugar de lateral izquierdo. Quiero las bandas bien cerraditas para dejar entrar. Voy a hacer así. Atrapat d'ofecar a l'air paisatge, haurem de fer més gran l'art més fort, subvertint assaltant cada marge. Sent maletes i xiquets retronant a la calçada, banda sonora dels migdies de tornada, de poble a poble. Vale, Peña, ya estem en Milán. Han avisado la mochila así, para poder anar hechos de ropa. I res, ara agarrem el metro i ja volem per poder estar-hi. I bueno, ara us ensenyarem. M'encís a revolcar-me a les teues entranyes. Ja si no em parirem, però així estic quasi vist, orgullós i agraït, perquè em volgueres acollir. Així no em parirem, però així estic quasi vist en 4 cantons del món. No puedo más. ¿Algú sabe si ho he hecho el Inter? Llevamos 4 paradas solo 4. Llevamos acá 20 minutos. Literal que estoy pegando una suba increíble. Yo vaig en sudadera, tío. A la que puga me lleve algo, pero estoy pegando una suba increíble. En 4 cantons del món, al Califano y a Malsons. Bueno, Peña, pues ahí teniu estadi, ja estem. I res, ara volem per dins, anar a fer un poc de paribé per així, a veure què n'hi ha. I res, ara veureu. Res, ja m'he comprat camiseta de gasto. 15 euros, està bé, 15 euros, tío. Mira. Efectivament, com podeu observar, no m'he llevat ni l'etiqueta. I si mireu un poquet a l'esquerra, mireu el tio preguntant-se «Este tonto, per què està fent de ridícul davant de càmera?» Però bueno, això no és l'important, seguim. Skriniar. I pues res, m'ha tocat. Així que res, ara entrem a l'estadi i poc més. Una birreta, no? Anem a menjar algo i una birreta tàctica, sí que m'ho farem. Vale, Peña, acabem d'entrar, mos ha costat la vida, perquè no sabia ficar el código QR, però bueno, acabem d'entrar ara. Entrando a San Siro. Així que veurem què tal, veurem, estic il·lusionat.
Portugal és espectacular l'estadi, és espectacular. Estem al costat de camp, vull dir, pegues un bot y te plantes ahí. Ahora enfocaré. Ahora hacemos el planazo, o sea, brutal esto. Bueno, ya me muy guay, ya me muy guay. Eso sí, entramos acostado con 3 horas y media. Con 3 horas y media, pero bueno. La banderita la puedo sacar. Muy guay, tío, muy guay. Força Inter! Vale, penya, per ficar-vos en situació. L'Inter té 30 partits jugats, 63 punts. Si avui guanya, se col·loca segon. Això és un partit important. Ja que anem a veure què passa. De momento, ¿cómo es el partido? El Tucu, Correa, efectivo. Eso está allí. Fred no tiene, míralos. Vale, pues. Una peñita, descanso, ahora guanyant 2-0, està fet un bon partit de l'Inter, no? Estamos acá con Lukaku. Sí, està Lukaku sentat al costat nostre. Ahí direu a Lukaku desesperat per tornar al Chelsea, per tornar a l'Inter, ahí està. Un genio, un máquina, un ídolo. I res, el gol es una locura, el gol es como se celebra, es espectacular, o sea, es una olla a presión extra, es espectacular. Le digo a que se me acabe el tercer, corre en la banda. Sí, ya sí, si vamos una banda corriendo. para correr, que vamos. Yo estoy esperando a Lautaro. Lautaro entra y acá mete gol acá en este arco. Ahora entra a calentar y res. Lautaro. De momento ya equipo no Ferrés, de Verona, Giovanni ha fet algo. Sí, y el 10, el petizo, Y el 10. Falso Insigne. Això. Ja que res, volem a veure si guanyem marquem els gols Y ganamos la liga. i guanyem la Lliga. Vale, de moment, el pitjor de l'Inter és Dumfries, el tío más indeciso del planeta. Y desde Checo, Salite, Varela també, i Skriniar. Està en un partidazo. Poc més, penya. Tampoc estem avisant molt del partit, estem disfrutant de l'ambient, però bueno, algo farem. Bueno, Peña, pues ya ha acabat el partit, ha guanyat 2-0 el Inter. Ganamos, vamos a la liga. Y res, se pica segon, ¿no? Se pica segon el Inter. Se pone segundo, Se pica pero segundo. la segunda parte fue horrible. O Sí, sea, la veritat, segunda part, horrible. ha tingut alguna ocasió, però bueno, pues res, ha estat molt guai. MVP, yo diría que de Checo, pero gol. De Checo. Pero sí, si no fuera por el gol, Perisic o Perisic, molt bon Brozovic, partit. y Brozovic, cuidado. Sí, molt bon partit. I això, així tanquem el vídeo. Cerramos vídeo. Espero que us hagi agradat. Capaz que le metemos unos clips de lo que pase esta Sí, noche. a mí después a ver qué pasa. Ahora ponemos a minchar y después ya, pues un poco de fiesta, ¿no? Lo que toca. Un Lo poco que de toca, fiesta. Perry. O sea que res, ya nos vemos en el próximo vídeo. Chao. Lorenzo emocionado porque no se puede creer lo que está pidiendo. És increïble. Fanàtics de la serendipità i força per cada dia com dos guies.